Som al Pas de Barca, a Miravet, tenim el castell, tenim el poble. Això havia estat propietat dels templers durant molts i molts anys. Cobraven aranzels a tots aquells que creuaven el pas i s'hi portaven mercaderies per vendre o comprar encara més. Diuen, però, que aquest pas de barca, o aquest pas de barca, de fet, no diuen, sinó que és ben cert, que és relativament nou. Es va fer l'any 46. I per què? Doncs perquè l'antic estava sota el castell. Va ser bombardejat durant la guerra i del 38 al 46 Miravet no va tenir pas de barca. Va haver de fer un gran tomb per sortir cap a aquesta banda del riu. Si voleu saber-ne més, però, del pas de barca, de Miravet, dels templers, dels canterers que també devien fer negocis amunt i avall, us conhortem a veure, a mirar, a escoltar el capítol de Patrimoni de Llegenda titulat Miravet, bruixes i canterers.